si avui veiem la versió de la Colla Vella i de la Colla Jove ve de la banda del Macari, pare, i la Colla Vella ve de la banda del Jaume Vidal. Això són diferents. A Igualada, quan es va recuperar la colla, que jo vaig haver de fer l'adscripció, van recuperar el de la Moixeganga, però era un toc que no... Era quasi un toc de Castells, però no era ben bé un toc de Castells. Perfecte, va! Vinga, terços, anem operant, perfecte, entren dosos ja... A Vilanova, durant molts anys es tocava la del Macari, actualment es toca la del Jaume Vidal, que de fet és la del Bover recollida a Vilafranca. A Vilafranca ara es toca només aquesta, però abans també s'havia tocat la dels Macaris. Per tant, hi ha hagut canvis per èpoques, per gustos musicals, per quins grellers han tocat a cada colla, i jo penso que hem de millorar. A les places t'adones compte que hi ha una varietat massa gran i que hi ha poca cura en moltes colles amb entendre que el greller és un casteller més.